Conrad Varela. Ramon Sala. Ramon Bach. Débora. Sara Dorda. Pepe Cortés. Joan Álvarez. Enric Cortés. Jordi Tarragó. Mela. Montse Rovira. Tonet Cardona. Elena Serrano. Olímpia. Marina Sancho. Alexia Llorenç. Octavi Pérez. Jordi Civit. Lluís Puig. Lauri Cuenca. Marta Lledó. Enric Ma. Antoni Salvat. Robeta. Martí Comas. Núria Tió. Pep Noé. Jordi Rovira. Maria Martín. Espets. Marta Dorda. Sergi Valdé. Toni Zubia. Jaume Gallà. Ja ho sabeu, fem 20 anys de Capgrossos. Sí, són 20 anys vostres, nostres, d'aquell i de l'altre. De tots els que alguna vegada hem portat la camisa blau marí, la camisa dels Capgrossos amb orgull. Per això us volem reunir a tots vosaltres, el diumenge 29 de maig, a 2:45 de la tarda per fer una gran fotografia amb tots els capgrossos d'aquests 20 anys. I després, si voleu, a partir de les 5, un repte. 20 anys per 20 castells. Us esperem a tots. Som-hi!